amb totes les causes que hi ha ara mateix obertes en el jutjat d'instrucció 7, l'Ajuntament hi ha comparegut. Hi ha comparegut per exercir l'acusació popular. Com sabeu, aquesta és una decisió coherent amb el que havíem dit en el seu dia, quan vam explicar que a Barcelona, a Catalunya, s'havia viscut un dels episodis més negres de la nostra història, un abans i un després, un dels episodis de major violència institucional que s'havia viscut mai a la ciutat, a Catalunya, a l'Estat i a la resta d'Europa, tant des del punt de vista qualitatiu com quantitatiu, des del punt de vista qualitatiu, perquè estem parlant de persones que es trobaven indefenses, persones que volien exercir uns drets polítics de forma pacífica, i des del punt de vista quantitatiu, pel número de persones afectades, estem parlant de més de 1.000 persones. Per tant, els dos factors, factor qualitatiu i quantitatiu, fa que estiguem davant de les pàgines més negres de la història de la nostra ciutat i del nostre país.